sé com dir-t'ho. Sorpresa al taulell de mantes, No tinc per tu un jardí tot ple de roses. Ara el sol... Campionat d'Escrable de Sabadell. Tercer any consecutiu amb la nova directiva que ens acompanya. Sóc aquí si tu vols, és ara el moment. Del club. Tercer any consecutiu, no? Del campionat. Tot un èxit. Quants participants teniu? De moment 28, crec. Molt bé, perfecte. Serà una jornada... Està arribant algú que s'inscriu ara. Perfecte, molt bé, doncs. Felicitats pel campionat. Moltes gràcies. El tercer campionat d'Escrable de Sabadell. Agraïm a la Federació Internacional d'Escrable en Català la seva col·laboració i també a tots els col·laboradors que, com veieu, tenim anunciats aquí. Molta sort a tots i bon campionat. Vam quedar que ens divertiríem. Vinga, anem a viure ara. Que estan preparant? Els que no heu vingut, no tardeu gaire. No quedarà res de res. Ara el sol brilla. Però hi ha molts dies que... La taula d'aprenentatge, no, Pere? També baix, no? roses. Puc cantar-te cançons que et facin somiar, però de res servirà si no lluites per... Tercer campionat d'Escrable de Sabadell. Comença la quarta ronda. Després d'un bon dinar, 3 partides que poden ser molt emocionants. Entre manresans, eh? Sabadellencs. I fa, com posar-la davant, traucar. La R davant, traucar. I la T davant, traucar. Això és una experiència, això és una ensenyança del mestre impressionant. Gràcies, Antoni, eh? Perfecte. Molt bé, felicitats. No sé com dir-t'ho. No tinc per tu un jardí tot ple de roses. Ara el sol brilla. Però hi ha molts dies que també pot ploure. Mai m'han agradat les roses, mai. De Salvador Comelles, Radigat, 12 Ana Maria Martínez, 11 Salvador Valle. Bona paraula, Sayaka, bona paraula. Bon cerveta per molts anys. No sé com dir-t'ho. Antoni Arques. Un jardí tot ple de roses. Ara el sol brilla. No t'has classificat. Però hi ha molts dies que també pot ploure. Lluís Escrales. Es tracta de la sabadellenca Eulàlia Llargués. No sé com dir-t'ho. No tinc per tu. Que ha fet la jugada amb més puntuació, ha fet concretament amb la paraula editaren 140 punts i és en Joan Capdevila. Ja sempre ja m'agradaria. La presidenta d'Òmnium Cultural, sisplau. La Montserrat Mateu. De Sabadell, Carles Casanyes. Ana Maria Martínez. Que t'agradaria. Però d'aquests... Servidor de vostès. La sala del joc d'Scrabble, que serà el millor debutant, diguéssim, en aquestes competicions oficials de la Federació. Marc Ballús. Bravo! Molt bé, Marc. Entrega del joc d'Scrabble, Marc Ballús. Marc, molts anys, eh?
No tinc per tu un jardí tot ple de roses. Ara el sol brilla. I hem estat contents. No tinc per tu un jardí tot ple de roses. Puc cantar-te cançons que et